Com i per què internacionalitzar una empresa familiar? Aquest ha estat el tema que s'ha tractat al 8è Networking Breakfast de Sarrià-Sant Gervasi. S'ha explicat que si una empresa vol sortir fora és primordial triar bé el lloc, el moment i les condicions, i això s'aconsegueix fent un pla estratègic d'internacionalització. El que no es pot fer és internacionalitzar perquè sí, perquè ho fan els competidors, el fan les altres empreses. Això no, mai és una bona idea. Tot té que estar pensat, analitzat, i si tenim benefici, anem. Si no, ens quedem com estem. Per altra banda, l'oportunitat d'arribar a nous mercats i expandir el negoci sempre ha d'anar acompanyada d'una cobertura legal doble. És un tema d'assessorament. Has d'estar assessorat, però no només des d'aquí, des d'Espanya, sinó també al país de destí. És a dir, has de veure quines regulacions locals, mercantils, laborals, fiscals, temes de permisos, temes de normativa, de proteccions, etc. I has de tenir molta cura amb això. En pocs casos, és la primera generació la que internacionalitza el negoci familiar. Les segones i les terceres generacions estan ja abocats a internacionalitzar, si volen, que l'empresa familiar continuï creixent, clar. Si no, evidentment no ho farem, però clar, una empresa que no creixi avui en dia té un problema a mig i a llarg termini. Malgrat el risc que comporta, segons els dos ponents del Networking Breakfast, internacionalitzar-se pot ser la manera d'aguantar millor les crisis econòmiques, perquè mentre cauen les vendes a un país, poden pujar en un altre.